Entre aquesta foto i aquesta han passat 34 anys, però la història no és tan diferent una de l'altra. És la història d'un nen que va emberenar amb bici amb son pare a Biniali. Fading, slowly into the silent night, an endless fall, like cuts from a thousand knives, I stumbling in the dark, a silent howl as I dissolve into your arms. I waited now, seduced by a sweet mirror. We could leave or we could stay, sedated, stayed wide awake. I can do this anymore, it's hurting. Mire, que campeón. Una capacitat per sofrir. Va en bicicleta. Ell no sofreix. Ell disfruta. Ah, mira'l, mira'l, dona tot. Campeón! Com ha anat? T'has cansat? Com has anat tot? Ja arribam! Ué! Mos agrada la bici!